És el director mèdic de l'Hospital Comarcal d'Inca i amb aquest gest ha volgut transmetre als ciutadans la importància de participar en programes de prevenció i detecció del càncer de còlon. L'acte, organitzat per l'Associació Espanyola contra el Càncer de Balears, s'ha celebrat al centre d'Inca i ha consistit a treure les tasses de vàter al carrer per captar, així, l'atenció dels vianants. Bon dia, i una preocupació cada vegada més creixent entre el personal que fa feina a la sanitat és la seva seguretat. Aquesta setmana s'ha produït una nova agressió a Eivissa quan un pacient ha agredit físicament i verbalment la metgessa del 061 que la tenia. Els representants dels treballadors sanitaris condemnen aquest fet i demanen a les autoritats que emprenguin mesures. També han començat a arribar sentències condemnatòries contra les agressions als personals de les ambulàncies, que són considerats autoritat. I els conductors que a nit passada circulaven per l'autopista d'Inca van patir un bon ensurt per mort d'un cotxe que va circular, ni més ni manco, en direcció contrària durant 21 quilòmetres. Una conductora va entrar a l'autopista d'Inca a l'altura de Marratxinet. Un cotxe conduït per un jove que circulava correctament va volcar quan el conductor va esquivar-la. La dona va manar fins a Inca quan va ser interceptada per la Guàrdia Civil. I la construcció de 6 xalets a la illeta del Molí d'en Regalat, a la colònia de Sant Pere, entra en un nou capítol del conflicte urbanístic que fa 15 anys que es perllonga. El GOP i Alternativa per Artà recorreran la decisió d'ahir del Consell de Mallorca, en la qual accepta la modificació del planejament urbanístic d'Artà perquè considera que els terrenys són urbans. Joan Montserrat Parets ha estat nomenat avui fill il·lustre de Llucmajor. Aquest polític socialista, pensador i educador, va ser afusellat a Porrera, juntament amb el seu germà Miquel, durant la repressió franquista. A l'acte han assistit emocionats els nets i besnets de l'homenatjat.